La volta al món a peu, dia 200. Dia 200 de la volta al món a peu. Què tinc preparat especial avui? Doncs res, no he preparat res especial. No se m'ha ocorregut res així que podés fer sense preparar-ho, perquè no tenia preparat res. Així que serà una etapa normal. Bueno, de normal tampoc té gaire perquè he començat a caminar a les 3. Ara són les 3 de la tarda, bona hora per començar, fa 32 graus. Fresqueta, allò, pum, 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 cap ombra, absolutament perfecte. Són 150 quilòmetres fins a Samsun, la propera parada, i us havia dit que ja s'havia acabat, no?, la muntanya. Bueno, mig. Ara agafarem una carretera, o diverses carreteres, per arribar fins a Samsun, però no són carreteres molt principals, són una mica secundàries. I clar, jo faig per trams, no això, jo ho tinc planificat, però ho vaig mirant per trams i jo no havia vist que el camí cap a Samsun em porta per una carretera que ara mateix són uns 12 quilòmetres en pla, 15, però després hauré de fer 1.500 metres de desnivell positiu. He intentat fer l'efecte slow motion, no sé si m'ha sortit bé. Sí, bueno, 1.400, jo què sé. Una passada. En fi. Doncs res, tu. Bueno, espero que sigui maco, com a mínim. Núvol absolutament salvador. Oh, estava gairebé caminant fent esses. Exagero, abans, però ara amb l'ombra, doncs mira, encara. Ei, clima una mica, vull dir, paisatge una mica mediterrani, no? Pins, arbres varios i tot així una mica sec. Podria recordar a molts llocs de Catalunya, i en concret aquesta vall, em recordo una mica a la vall de la Seu d'Urgell, de l'Alt Urgell, quan és estiu avançat, o la de Tremp. Sí, perquè tens aquesta plana molt gran i muntanyes bastant escarpades al costat. Jo sempre intento buscar similituds en Catalunya d'arreu on vaig. No sé si us passa el mateix. Tunaydun. Tunaydun? Günaydın. Tunaydun is afternoon, no? Good afternoon. Günaydın is Tunaydun, afternoon. at the morning. Günaydın at the morning. Yes, and Tunaydun, afternoon. Yes. Okay. Genau. I'm from Barcelona, Ben Barcelona Elium, Evet. and I came from Barcelona to here, Yürüyerek. Yürüyerek. Yes, 6 ay. 6 ay. 6 ay. 6 months. Yapacağım bir şey var mı? Yürüyerek. Türkçe anlıyorsun yine. Buralıyız biz. Yapacağım bir şey var mı? Yardım konusunda. He say, do you want help? Anything? Oh no, I have water, I have food, I have shelter. Just wanted to say hello. Here, I have it here. Okay. Everything. Okay. Very good. So nice to meet you. We are from holiday here. Ah, okay. We are from Okay. Germany. Yes. Yes. And you came here. Very hot, right? Oh, I think for me not. You like it, eh? For walking is a little hot. I go to Samsun now, Samsun. and then Trabzon and Georgia, Kyrgyzstan. Yürüyerek. Daha böyle gidiyor herhalde. Samsun'a Yeah, doğru. yeah. İspanyol. Very good. Okay. Alaşama gidiyor. See you. Bye bye. Bye bye. Alaşama mı gidiyor? Only Yürüyerek. Ama yürüyerek. Tamam. Yürüyerek only. Tamam. But teşekkürler. Hangi kanal? Doncs ja ho heu sentit, no sé si la primera part ha quedat gravada, però és curiós que m'hagin dit som alemanys, però som turcs. Som alemanys, però venim d'aquí, de Turquia, i hem vingut aquí a passar les vacances. M'ha estranyat, això.
Perquè el més normal és que et diguin som turcs, però vivim a Alemanya, no? Bueno, no ho sé. Potser una mica Lost in Translation. Parlàvem bé l'anglès. Aquesta vegada sí que m'he pogut comunicar. I, bueno, les dues paraules al dia en turc que us vaig prometre ahir, una és Tunaydun, que ha costat fer-la entrar aquesta, Tunaydun és bona tarda, i l'altra seria Alt Ay. Aquesta vol dir 6 mesos. 6 mesos caminant porto. Bueno, ja porto 6 i mig, però per arrodonir. Aquesta vall que he dit tan muntanyosa, a aquesta hora es camina genial. Tu, són les 6 i mitja, perquè el sol ja està darrere la muntanya i s'està superbé. Una mica de vent. Vosaltres no ho noteu perquè tinc posada la cancel·lació de soroll, però sí una mica de vent. Atenció que m'he trobat a la primera serp, dia 200, de la volta al món a peu. I una serp grossa, Està morta, enmig de la carretera. Només he gravat la part que no estava aixafada. Bueno, estava creuant la carretera, suposo que algun cotxe o el que sigui i tal. Bueno, Déu-n'hi-do el tamany, En aquesta part del món no em preocupa molt el tema serps, perquè, que jo sàpiga, a mi mai ningú m'ha advertit que a Turquia hi ha serps perilloses, el que sigui. Aquesta no l'he identificat, vull dir, no sé si és verinosa o no. Em preocupa més això a Índia, Nepal, sud-est asiàtic, allà sí que Austràlia pot haver-hi serps que s'ha d'anar amb una mica més de compte. Les 7, ja estem en plena pujada per la carretera aquesta i ho estarem, crec que fins demà també. A veure, clar, 7 ja és hora de... queda 1 hora i quart, no?, per anar a dormir. Ai, per anar a dormir. Per plantar. Hi ha un poble a 6 quilòmetres que m'aniria bé anar a la mesquita i omplir aigua, però clar, 6 quilòmetres segur que m'agafa allò a l'hora de dormir, Llavors, bueno, si trobo una font abans del poble, omplo i planto. Si no, doncs vaig fins al poble i encara que sigui una mica fosc, busco per acampar, no ho sé. Set i mitja, hem trobat la font. Hem trobat la font i una espècie de taula de pícnic d'aquesta. Els agrada molt això als turcs. Ara de venir el cotxe, espereu. Pel soroll, ho deia més que res. Als turcs els agrada molt posar taules de pícnic amb un sostre a sobre. I això està molt bé, tu. N'hauríem d'aprendre. N'hauríem d'aprendre perquè, home, doncs et protegeixen de si plou o del sol. Un cop a Suïssa vaig acampar a un lloc així. Era un lloc més o menys així, al costat de la carretera. Clar, Turquia no és Suïssa. Però potser no és mala idea intentar pujar per aquí i a veure si allà és pla o si no cap allà. Bueno, primer omplo i després ja veurem. He pujat d'aquí dalt, he fet aquí, pum, i estic aquí i, bueno, sembla que just aquí sí que pot ser alt, o sigui, pla, perdó, sí que pot ser pla. Però, clar, l'herba també està un pèl alta, no alarmantment alta, però, bueno, no està mal. Podria mirar una mica més cap allà, probablement no canviaria massa la cosa. I des d'aquí sí que veig, el que veig és l'altra banda. L'altra banda potser és millor, no? O no? Allà també hi ha com un camí que s'endinsa cap a un lloc. Fa una mica mandra baixar, es pot baixar per aquí o si no per allà. Però ho faré. Abandono aquí i baixo cap a l'altra banda. Faig per aquí o què? Bueno, és una mica delicadet, Sort que les Icebook, ara no deixaran malament, però amb les sabatilles aquestes vaig tranquil. Però clar, si es desfà la terra, per molt que tinguin bon agarre... Vale, no sé jo, A veure... Vale. Moments complicats, Moments complicats que em rellisco. Vale, estic a punt d'aconseguir-ho. Vale. No em fallis ara. No. Vale, ho tenim.
Molt millor aquí on va parar. Mireu les vistes per començar. Fuà! Brutals, 180 tota la vall. I, bueno, sí que hi ha alguna zona més altes com aquí. Podria baixar més, encara es pot baixar més. Però aquí està una mica sec. O sigui, el terreny en si no és maco, no és la típica gespeta de Camp Nou. Però, clar, l'estar més sec, doncs, bueno, clar, no hi ha massa herba i està pla. Per tant, crec que em posaré aquí a risc de que hi hagi formigues. Però bueno, per això tinc la mosquitera a la tenda, tu. D'acord, planto. Bueno, magnífica acampada, De les que a mi m'agraden. A quin top la posaria? Top 10, top 20? No sé, també tinc mala memòria, jo per això. Me'n recordo de totes, però si he de posar a recordar, clar, és que són moltes, Però jo diria que me'n recordo de totes les acampades que he fet fins ara. Tindria com imatges fotogràfiques, no? Bé, avui 20 quilòmetres i 580 de desnivell positiu. Bueno, he començat tard, està bé. De cafès 3, de refrescos 2, he parlat amb 2 persones i de diners gastats, res, 5 euros, crec, supermercat i una mica de dinar. Bueno, posa-li 6. Mireu, aquesta tenda està molt bé, però clar, hi ha un problema. A mi m'agradaria tenir la tenda mirant cap a l'altra banda, que obrís la porta i veiés les vistes, no? Què passa? Que la tenda no és per dintre, no és quadrada, sinó és trapezoidal. Això fa que estigui molt bé perquè aquí tinc un avancer per posar la tenda i aquí a la zona del cap és més ampla i tinc molt espai. A la zona dels peus és una mica més estret. Llavors, això fa que la tenda només la puguis plantar d'una manera determinada perquè tu sempre vols dormir amb el cap més elevat que els peus. Si no, et puja la sang al cap i no els pots dormir. Llavors, clar, en aquest cas, com aquí està més elevat que allà, doncs no hi ha cap altra manera. No és drama perquè jo abans que se'n vagi el sol, doncs com no fa fred, doncs estaré sentat per aquí, assegut per aquí i veuré les vistes i faré el sopar aquí i ja està. D'acord, bueno, avui és especial dia 200, no hi ha molta cosa especial, però farem una foguera. Primer em pregunten si hi ha algun menjar que hagi provat que hagi trobat escarós, com m'agrada dir a mi. Bueno, a mi tot el tema vísceres, entranyes, aquestes coses, no, jo sóc un urbanita i a mi no em vingueu amb aquestes coses. Llavors, a Grècia, el dia de la Pasqua, em van donar una cosa que era xai, tenia bona pinta, però dintre era com, bueno, entranyes de xai, cervellet, tal, com en diferents trossos. No es veia, no s'apreciava a simple vista, però el gust era massa fort. No m'agrada. Crec que es diu cocorets o alguna cosa així. Aquí a Turquia també ho fan. I no. Jo això passo totalment. D'acord, segona pregunta. Bueno, em pregunten si la meva experiència seria diferent si fos una dona. Bueno, clar, jo és difícil que respongui això, perquè no ho soc, però simplement diré, volia fer el comentari de hi ha 2 dones que han fet la volta al món a peu i hi ha 2 que ho estan intentant ara mateix. Si aneu a la web de la World Runners Association podreu veure una dona francesa que es diu Luthi, no me'n recordo molt bé. De fet, jo vaig parlar amb ella per organitzar una mica, és la que porta el tema del recorregut, la que m'està donant una mica la punyeta per tots els temes que us he comentat. I ella va fer la volta amb una peu, i després una danesa. D'aquesta tinc menys informació, però bueno, si aneu a la web també ho trobareu. I les que ho estan fent ara mateix són l'Andrea Price, crec que es deia, que me la vaig trobar a Croàcia. Si aneu a Croàcia veureu el vídeo que vaig parlar amb ella, i està a punt de completar-ho, per tant és com si ho hagués fet, i ho ha fet corrent, de fet. I després una dona finesa que és àvia. Una dona finesa que és àvia. Està fent la volta amb una peu i està per Xina ara mateix. Li va costar molt aconseguir el visat, és un dels motius pels quals jo no vaig a Xina. Però, ostres, té molt mèrit. Va sortir des de Madrid, no sé molt bé per què. I sí. No recordo el seu nom, però posaré aquí dalt el seu Instagram. Llavors, bueno, sent dona, doncs,
has de tenir les cauteles pròpies que tu tens en el teu dia a dia, suposo, no? Malauradament, doncs, les dones, doncs, malauradament, haureu d'anar amb més cauteles, doncs, a la volta al món a peu igual, i escollir els països que siguin més favorables, clar. L'Iran, a pesar de tot el tema que està passant, tampoc no seria un bon lloc per anar. Tampoc aniria per altres països que no siguin favorables, no? Per dir-ho així. Llavors, més sentit comú, no ho sé, però s'ha fet i aquestes 4 persones que jo sàpiga no han tingut cap problema. Per tant, es pot fer. Què més? Em pregunten pel tema físic i em diuen que si porto algun control mèdic perquè el que estic fent de 40 quilòmetres diaris és una bogeria. No ho és. És intens, és dur i és un gran repte, sí, però no és una bogeria. Per mi, bogeria és el que fa, per exemple, el Kilian Jornet o l'Oriol Antolí. L'Oriol Antolí és un corredor d'ultra mega llarga distància i el Kilian Jornet ja el coneixeu. Això són bogeries. El que faig jo és molt intens, però no n'hi ha per tant, jo crec. I no porto control mèdic, que no estaria malament, portar-lo, però què faig ara? O sigui, he d'anar parant a hospitals parlant amb gent que no d'això, perquè em vagin fent anàlisis i li passo a un metge que tinc a Catalunya que l'he d'anar pagant perquè em faci el... Poc pràctic. I crec que no cal. Les altres persones que han fet la volta amb una peu, que ja sàpiga, no portaran cap control mèdic. Doncs no sé, va sentir una mica el cos com respon i ja està, no? I per últim em pregunten si quan la tenda desperto i està mullada, si la guardo tal qual. La guardo a la butxaca exterior de la motxilla. Per tant, no entra en contacte amb la resta de l'interior de la motxilla, quan està molt, molt humida. Llavors, a la que hi ha una mica de sol i una mica de vent, la trec i la deixo secar. Llavors, després, quan està eixuta, la poso dintre la motxilla. Llavors, no la guardo tal qual, sinó que la guardo a fora. Molt bé. Això és tot. Les 8:15 vaig a fer el sopar. Bona nit.